en Joan, en Francesc, companys de col·loqui. I comencem, evidentment. Aquí a primera filera tenim les forces vives i la segona del bàsquet aquí, i sí, una salutació molt especial. Hi ha molts anys que no veia l'Antoni, que tenim aquí. Que vulgueu formular o comentar des de la taula o des de l'auditori. El Jordi Villacampa ens parlarà del seu club. Bàsicament entenem que és un club de formació de molta qualitat i a la vegada del tema de la viabilitat d'un club professional. Hem començat parlant d'una de les qüestions que ens preocupen, que és el de la paritat i el tema de comunicació, i ara també el Joventut de Badalona, que aquest any em sembla que està fent una campanya excel·lent, almenys esportivament, doncs em sembla que és un model d'això, d'un club professional i a la vegada d'un club de formació. Jordi. Bona tarda. Se'n sent bé, sí? Bé, bona tarda a tothom. Abans de fer res, de començar, m'ha presentat en Joan, però com veig allà gent jove, deixa'ns dir que jo vaig jugar a bàsquet, ells no hi han nascut encara. Vaig ser jugador de bàsquet de la penya del Joventut de Badalona de l'any 80 al 97 i el 2000 vaig accedir al càrrec de president perquè no hi havia ningú per entrar-hi i encara hi soc. Això d'entrada. Alguna vegada ens parlar potser més de futur, una mica quines són les expectatives d'aquest... Pots refrendar, Francesc, si vols. D'aquest bàsquet més professional. De fet, al llarg de la xerrada anirem veient que va sortint aquesta distinció entre bàsquet més formatiu i bàsquet més professional. Evidentment són dos mons que no es toquen però que segurament s'han de tocar, perquè si no, l'un sense l'altre segurament no tenen cap sentit, no? Senyor Roca. Certament s'encén? No, és que no sé si això li fa soquet. Ara? S'encén? Sí? Sí, ara millora, no? Doncs sí, lògicament estan connectats. És evident que... Sobre algunes problemàtiques que ens afecten els diversos col·lectius, especialment els diversos clubs de bàsquet, que em sembla que ara tenim unes quantes a sobre i no sé si en 10 minuts les podrem resumir perquè són molt de temps. Sí? Bé, bona tarda a tothom, benvinguts. Bé, els joves que tu et coneixien, imagina't a mi. Havia sigut jugador als anys 60, imagineu, també el Joventut de Badalona. I també d'aquesta passen una època gloriosa. Jo, més que creus, et vaig tenir com a jugador quan estava a la directiva de la Pella, també un any que vam quedar campions d'Europa, doncs vam gastar el que no teníem i l'any següent vam dir que era tothom, no tu, em vaig conservar, o sigui que no em pot dir. Bé, jo abans d'entrar en matèria del que he dit, jo voldria dir una cosa que és que a més o menys s'ho comentat d'això del bàsquet, que he dit molt poc. Mira, quan jo he jugat a Europa, escolteu, hi havia lligues a Romania, a Bulgària. I ara hauríem un torn de paraules per si algú li agrada alguna cosa al tinter del que s'ha dit o simplement perquè li ve de gust preguntar-li a qualsevol. Agrairia que fossin preguntes breus i també que amb la resposta fossin breus, però no és el micro per mi. Vaig intentar-ho primer vaig anar a l'escola Pia amb l'Albert, entrenador, i em va suspendre.